Bona tarda, de fet. Bona tarda. Eh? Hauràs d'anar ràpid, que avui s'ha de posar els nens a dormir d'hora, eh? Sí, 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 una nit important. Una nit important. Què tal, com t'has trobat eh, en el teu retorn a la porteria? Perquè tu això d'estar tant temps parat, tot i que no ha arribat a, no n'ha arribat a dos mesos, em sembla, eh, no, no era una cosa que estiguessis gaire acostumat, d'haver partits o a la graderia o a la tele? No, no, de fet ha sigut la lesió més important que, que he tingut, i mira, em va tocar, vam, vam, vam concentrar la recuperació al més, en tornar el més aviat possible, i, i jo crec que bé, contents, no?, de com m'he trobat, de com ha anat tot, i les sensacions són molt bones. Eh va ser una lesió muscular, d'aquestes que s'ha d'anar en compte, perquè una mínima recaiguda t'ho pot esgarrar tot, t'hem vist entrenar-te fins i tot el dia de Nadal, o has arribat a passar malament, o tu anaves a la idea i tenies clar que això, sense feina no, no, hi, havia, no, no hi havia cap altra opció. M'ha anat, bé, anat bé també per desconnectar d'algunes de, coses i, i començar el 2014, un any molt important per mi, amb, amb totes les ganes del món, piles renovades. Un uh any -huh. important per moltes coses, ja, ja t'ho ja preguntarem, però d'entrada hem de dir que avui, per tu, aquell pal del bo aquí al principi i després, en principi, un partit tranquil·let, no? Sí, el Camp Nou mai, mai pot ser un partit tranquil, perquè sempre has d'estar molt al tanto de, de moltíssimes coses que no es veuen, però, però sí que, en, en línia general, és un partit d'aquells tranquils. Ha donat eh, també tranquil·litat al Víctor, com sempre que juga, porteria zero, cosa que sempre es valora, no? Mister? Sí, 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 realment vam tenir l'oportunitat fa un mes, i un mes crec que vam parlar, mitjans de, de desembre, no, una mica abans, pel partit de la selecció, i, i, i el Víctor m'ha comentat que arribava justet, jo ho vaig entendre perfectament, però sí que és cert que veient-lo als ulls, coneixent-nos com, com fa que ens coneixem moltíssims anys, ja vaig veure que, que el primer partit de l'any el Víctor no se'l podia perdre, no? realment per nosaltres és una bona notícia, però també està clar que aquests mesos l'aportació de Pinto ha estat bona i mm -hmm. això és un tema que entre vosaltres, que us porteu bé, doncs també tan alegres no?, que hagi anat bé. Sí, jo crec que ell està molt acostumat també, a jugar molts partits ja amb el Barça, sap el que significa aquesta porteria i ja des del principi es va adaptar molt bé al sistema i tot el que requereix aquest equip i ho ha fet sempre que ha jugat molt bé. Estaves eh, abans de la lesió possiblement en el teu millor moment de la teva carrera? Segueixo estant. Segueixo no. el, partit d'avui ja, també l'hi trobem. No, em, em trobava molt bé, sincerament. Segueixo, ara després de la, de la recuperació, et dic, les sensacions són molt semblants, eh, estem fent un treball molt bo per, per agafar aquella dinàmica que portàvem i aquest és l'objectiu. Després els partits eh, diran amb ganes d'acabar la temporada amb títols i de la teva etapa al Barça. Eh, quan anunciaràs el teu futur? Tens previst dir l'any que ve jugaré o la temporada que ve jugaré en aquest equip? Jo ho vaig dir quan em va tocar sortir a la premsa. Crec que m'anarà molt... Eh com avanci la temporada. No només depèn de mi, eh, depèn de l'equip on vagi, depèn de, de si aquell equip o nosaltres estem a, a diferents competicions, depèn de moltes coses. Per tant, jo respectaré sempre a tothom i en el moment que es tingui que fer públic es farà i, i cap preocupació. És clar, perquè imagina que fitxes per un equip que està jugant Champions i us heu d'enfrontar en unes semifinals o en uns quarts de final. Seria una mica una situació... Per exemple. Exacte. Mm -hmm. eh, per tant, a tu no et sabria greu que el club eh, anunciés, per exemple, si fitxa un port i ho faci públic com, més o menys aviat. Com ha de saber greu quan un any, amb un any i mig d'antelació jo he dit que, que no renovaria. Uh -huh. I és pràcticament normal. El que, el que ha de fer el club és, si no troba el porter aquí a, a casa o, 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 o creu que el porter l'ha de, de fitxar de fora, doncs anunciar-ho i i passar pàgina d'aquesta cosa. Quanta gent et para pel carrer i et <laughs> diu coses? Home, la veritat que en aquest últim any he rebut molt, molt de carinyo de la gent i estic super agraït de tot l'efecte que, que mostra la gent a mi, no només aquí a l'estadi, sinó a casa meva, quan, quan vaig pel carrer, i és d'agrair, no?, perquè un professional el suport de la gent és super important, encara que sembli que no. I quanta gent del club t'ha intentat convèncer de canviar d'idea? Bueno, gent del vestidor, gent que em coneix de tota la vida. El Gerard també ha estat amb mi molts anys i, i sap que el nostre ambient a dins del vestidor sempre és de, de molta amistat entre tothom. I jo també, és una llàstima, no?, eh, perdre de, de vista els meus companys de tota la vida, el meu club de tota la vida, però és així la vida. Mira que fa bon temps aquí, a Barcelona, eh, i aquest camp és maco, tens la, la teva taquilla al vestidor, que ja has de tenir les mides preses, no?, i... En fi, jo sóc de les persones que crec que s'ha de respectar absolutament les decisions de cadascun i la que la vida de cadascun és la seva, evidentment, només faltaria. Però avui, per exemple, és un dia especial pels nens, i tu saps que mm -hmm. tens molts fans que són nens, que avui ara possiblement estiguin veient a, a TV3, i m'agradaria que els hi poguessis dir alguna cosa, algunes paraules. Eh, ja sabem que no diràs que he canviat d'opinió i ja em quedo, però sí que perquè puguin entendre, hosti, però per què se'ns en va el Víctor, no? Què no, s'hi podries avui, dir tots aquests nens? Avui els nens el que, el que els hi toca dir són dues coses, que gaudeixin d'aquesta nit, que és màgica, com sempre, que és la nit més important de, de l'any per, per moltíssims nens i, i a dormir d'hora, que és el més important, <laughs> també. Hi haurà Res més, de, hi haurà sí. més un, haurà més d'un nen que a la carta haurà posat. Que, que es, es que quedi, Víctor Valdés. No, però ahir el, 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 veiem parlar l'ahir és... Mira, mira Valdés, m'agradaria mi, eh? que me els teus guants o tu sudadera, por favor. I, I, per favor. i, I, pel, i pel pinto, pinto per si, per si de cas es quedava sense no, els No, t'ha de comentar, Bernat, que, que ve que el Víctor m'adui i conscient de, de la seva decisió. Està clar que a tots ens sabrà molt de greu, també és cert que vagi on vagi continuarà per, per tots nosaltres sent el millor porter del món i des d'aquí el que no em queda cap dubte és que amb aquests 4, 5, 6 mesos que queden de temporada i de, i de carrera seva al, al Barça serà el professional número 1 i això és el més important de tot mm -hmm. Ho ha demostrat en aquests mesos i jo crec que la teva gran il·lusió és marxar aixecant més títols encara mm -hmm. Ho vaig dir a principi de temporada crec que la plantegem així que és l'última i ho hem de veure com, com la realitat que és i per mi és molt important poder aixecar eh, molts títols, encara més dels que hem aixecat, però si m'he de decidir per un, m'agradaria la Copa d'Europa, sens dubte. La Champions, que seria la teva quarta Champions. Eh, seria realment un gran... Em fa molta il·lusió, però bueno, sé que és mm -hmm. molt complicat, clar. Bé, sabem que hi posaràs tot de la teva part. Víctor, que vagi molt bé la nit de Reis. Eh? Moltes tu gràcies, també, igualment. A casa teva, que siguin generosos i ens anem veient durant la temporada. Moltes gràcies. Gràcies al Víctor, que avui ha tornat a la titularitat després de...